el Vallès Educa, ens aproparem a les aules de l'IES Joaquim Aplà i Ferreres per conèixer com utilitzen les noves tecnologies a les seves classes i com s'han convertit en una eina per ajudar l'educació dels estudiants. Acompanyarem els alumnes de l'IES Montserrat Miró de Montcada i Reixac a la seva classe d'arqueologia al Poblat Ibèric de les Maleses i coneixerem un exalumne amb una història molt curiosa. Finalment, descobrirem un centre educatiu on la literatura és l'eix central de l'educació dels seus alumnes. A més, sabrem com es va iniciar i quines van ser les raons per engegar el projecte fa 6 anys. Visitarem l'escola Francesc Aldea de Terrassa. Comencem! La utilització de nova tecnologia a les aules s'ha convertit en tot un repte pels centres educatius. Adaptar-se a una nova realitat molt present en els joves fa que s'hagin de prendre noves estratègies pedagògiques. Avui ens acostem a l'IES Joaquim Aplà i Ferreres, de Sant Cugat, per conèixer com aquest centre ha incorporat mica en mica les noves tecnologies a les seves classes. Nosaltres fa anys aquí al centre vam fer un projecte d'innovació, que es deia un projecte TIC, que després es va integrar en un pla estratègic d'allà de tot el centre com una de les línies, diguem-ne, fonamentals d'aquest pla estratègic. I a partir d'aquí doncs vam fer una aposta molt clara per renovar equipaments en una primera instància i després també doncs per intentar o per vetllar que després doncs tots aquests recursos que el centre anava integrant poguessin anar tenint incidència a la feina de l'aula. I clar, en aquest moment, doncs, per exemple, estem al voltant d'unes 400 i pico tauletes, primer, segon i tercer d'ESO estan treballant amb elles, amb llibres digitals, amb el Moodle, i intentant doncs, modificar la metodologia de treball. La incorporació de les tauletes i de diversos dispositius mòbils a les aules de l'Institut té com a motivació aprofitar al màxim aquestes noves eines. Des del claustre de l'IES Joaquim Aplà i Ferreres van decidir que les TICs eren molt beneficioses per l'educació del seu alumnat. La tauleta sí que és una eina que és molt propera a l'alumne, és molt ràpida i això permet doncs, consultar la informació d'una manera molt àgil, que l'alumne doncs, tingui els llibres digitals descarregats a la tauleta. Això ens permet doncs, que aquest alumne es pugui endur a la tauleta a qualsevol lloc i no necessiti la connexió a internet. I també doncs, ens permet el treball una mica doncs, en grups, treball cooperatiu, i poder doncs, que cadascú vagi afiançant els seus aprenentatges doncs, amb les noves tecnologies. Les tauletes i els dispositius mòbils permeten a l'alumnat de l'Institut de Sant Cugat utilitzar-les en totes les matèries. La recerca de la informació, poder fer fotografies a esquemes o la utilització d'aplicacions específiques converteixen aquests dispositius en eines molt versàtils i transversals. Que no hi ha una matèria que estigui dedicada exclusivament a tractar aquestes tecnologies, sinó que els nens viuen això, el tema de l'ús de les tauletes, amb totes les seves potencialitats, al llarg de moltes matèries, d'una forma molt transversal, d'una forma molt diferent en cadascuna d'elles. Per tant, jo penso que ve d'aquí, que no és una cosa impulsada o molt concentrada en una matèria, sinó que és una cosa compartida per tot l'equip docent i en totes les matèries. Ajuda des de música, és a dir, ja estic parlant d'aplicacions una miqueta més específiques de matèria. Des de música hi ha aplicacions molt interessants fins a tecnologia que també estem fent servir, no només com un dispositiu per fer fotos o elaborar documentació o fer cerques a internet, sinó perquè també existeixen moltes aplicacions específiques doncs, de simulacions, de diferents fenòmens físics o bueno, aquest tipus de disseny, etc. etc. Per tant, aquesta potencialitat d'eines sí que les fem servir de forma molt exclusiva, però en moltes matèries, només a tecnologies. La introducció dels dispositius mòbils a l'IES Joaquim Ferreres i Pla ha obligat el professorat a establir noves metodologies per aprofitar els avantatges d'unes eines que els alumnes ja dominen però que cal ordenar. El que s'ha buscat és també ensenyar a fer un bon ús de tots aquests elements i millorar-ne l'educació tecnològica, tant d'alumnes com dels professors. Nosaltres pensem que primer és la metodologia i després són els recursos. És a dir, aquests recursos són molt potents i et poden ajudar en àmbits molt diferents, però no has de perdre de vista que l'important és quina metodologia segueixes i després de quina manera poden ajudar aquests recursos. Sí,
en si totes les noves tecnologies doncs, dona una nova manera de, o unes oportunitats diferents que fins ara doncs, els mestres teníem i també pels alumnes. No? Fins i tot doncs, també s'està treballant amb impressores 3D. Doncs els alumnes estan dissenyant per treballs de recerca o ara a través d'altres assignatures estan creant apps. Doncs estem generant aquesta inquietud i aquesta nova manera de fer en els alumnes integrant, doncs, evidentment, totes les competències i tots els coneixements. La tecnologia és a tot arreu, i cada vegada més. Aleshores, per què la tecnologia no ha d'estar als centres? Si està a casa, si està al carrer, per què no l'hem d'integrar? Després hi ha l'altra part, no? Si l'integrem, com l'integrem? I després, com ensenyem als nanos a fer-ne un bon ús. La normativa de l'Institut també ha hagut de renovar-se, ja que es prohibia l'ús de dispositius mòbils a qualsevol part del centre. Per tal de fer compatible la seva utilització, s'ha establert un codi intern que indica en quines situacions és correcte utilitzar els dispositius i en quines no. Passa una cosa que passa a tots els centres, o la major part dels centres, que és que la normativa deia clarament que no es poden dur dispositius mòbils a l'aula. Bé, a l'aula no, al centre en general. Què passa? Que nosaltres teníem un munt d'alumnes amb tauletes, uns altres amb ordinadors portàtils, tot això són dispositius mòbils i la normativa deia que no es podien fer servir. Aleshores vam decidir de donar-li la volta al tema, autoritzar l'ús de dispositius mòbils, i tot el mateix telèfon mòbil, i intentar que els alumnes en facin un ús responsable. També podem fer servir els mòbils a vegades per a una activitat molt, molt puntual, que saps que és molt més ràpid treure el mòbil que potser treure totes les tauletes, només treuen el mòbil i ja està, o per fer una cerca a internet, o per fer una foto per guardar un document, o alguna activitat o experiment que estiguin fent, poden treure, demanant permís, i poden treure directament el mòbil. Per tant, sí que és això. Són unes eines que tenim a l'abast, que tenen molta utilitat, val? I llavors el que fem és agafar-les per poder utilitzar-les i aprofitar aquestes utilitats. Les incidències s'han reduït moltíssim, perquè ara, clar, abans un professor treia el mòbil només perquè l'alumne el duia, no? Duia sobre el mòbil i li treu, quan no n'està fent un ús d'aquell mòbil. Ara, quan es requisa el mòbil? Sí que es requisa el mòbil, eh? Es requisa quan l'alumne n'està fent un mal ús. L'aposta per les TIC que s'ha fet a l'Institut obliga l'equip docent del centre a estar en constant recerca de noves aplicacions o dispositius que ajudin encara més els seus alumnes. Una tasca que cal realitzar en un món tan canviant com és el de la tecnologia. El futur amb les noves tecnologies és pràcticament el present. Està canviant constantment, és a dir, hem de trobar aquelles eines, siguin tauletes o siguin unes altres, que afavoreixin l'aprenentatge dels alumnes i alhora doncs, els donin un valor afegit. No? Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Arqueologia com a matèria optativa, de forma teòrica i pràctica, no és gens habitual als centres educatius del Vallès Occidental. Aquesta oportunitat la tenen els estudiants de l'IES Montserrat Miró, de Montcada i Reixac, des de fa més de 15 anys. Els estudiants de batxillerat poden desenvolupar aquesta matèria gràcies a que als anys 80 es van produir diverses casualitats que van posar tots els ingredients per poder fer-ho. Hace pues, como más de 30 años se inició esta experiencia de forma casual, de forma
inesperada, explicando yo, hablando del mundo íbero en clase. Entonces surgió ahí alguien que dijo, ¿y conoces el yacimiento de Montcada, el poblado de Montcada? Que no ho coneixia. Ens trobem al Turó de les Maleses, conegut com a Turó de les Maleses, que és un turó on es troba un jaciment íber dins del municipi de Montcada i Reixac, que és un dels 5 municipis que formen part del Consorci del Parc de la Serralada de Marina. En aquest jaciment es troben fent excavacions, primer uns treballs preliminars i després excavacions des de fa més de 15 anys a la gent que treballa al Museu Municipal de las Malezas. Del 82 al 85 se hizo las primeras campañas, luego durante un tiempo se paró y a partir del año 2000 se volvió a retomar. Entonces ya se retomó, pero enfocándolo como una materia, como una asignatura dentro del instituto. Quan comença l'assignatura d'arqueologia, els alumnes del Montserrat Miró reben classes teòriques sobre la matèria per conèixer més el poblat ibèric de les Malezas. Aquests aprenentatges se li suma l'oportunitat de realitzar de forma regular unes pràctiques que ajuden a mantenir el patrimoni de Montcada i que és considerat com un luxe per tot l'equip docent. Ja hem arribat! Som aquí! D'entrada, als alumnes sempre se'ls ha de fer, i això ho fa la Mercedes a l'institut, no? Una contextualització de on treballarem, en quin context es troba el jaciment de les Maleses, quina tribu, quin poble ocupava aquest cim. I un cop se'ls ha fet un context de què és la zona que visitarem i que treballarem, sobretot el que es realitza durant l'any acadèmic és mantenir tota aquesta zona lliure, per exemple, de matolls, ben conservada. El que nosaltres fem aquesta assignatura per nosaltres és un luxe. És un luxe més que res perquè altres instituts fan l'assignatura d'història teòrica i nosaltres fem l'assignatura d'història pràctica. I pels alumnes és molt enriquidor. Ells, bueno, no s'ho imaginen fins que pugen, no? Una de les qüestions que més ens va entusiasmar d'aquest projecte és el fet de lligar no només conservar un patrimoni, que evidentment és la nostra funció, vetllar per la conservació del patrimoni natural però també cultural del parc, sinó el fet de tenir aquest lligam amb la comunitat educativa. Els alumnes de secundària passen bona part del curs escolar al Turó i ajuden al manteniment i recuperació d'aquest espai. A l'hora que fan totes aquestes activitats, reben uns aprenentatges sobre el respecte al patrimoni, uns coneixements més difícils d'assolir a les aules. D'aquesta manera, lligat amb que els alumnes d'un institut vinguessin, coneguessin un espai, treballessin i s'ho estimessin, estaven traslladant no només una matèria, que ja fan a l'escola, a l'institut en aquest cas, sinó una feina pràctica, estaven venint directament a un espai natural, saben que estan en un parc i tot això d'alguna manera és aprendre coses d'una manera molt més fàcil i que es trasllada una estimació pel lloc. Que alumnes de 16, 17, 18 anys tinguin l'opció d'apropar-se al patrimoni del seu poble, veure com es treballa aquest patrimoni, veure el valor històric que hi ha darrere i que un cop han acabat aquesta experiència amb l'arqueologia te'ls trobis pel carrer i et diguin, vaig anar de vacances a tal lloc i em vaig recordar de vosaltres perquè vaig veure unes runes arqueològiques. L'objectiu és aquest, és la difusió, l'estimació cap al patrimoni i entendre que tens una història i sobretot valorar la feina que hi ha darrere de tot el patrimoni que a vegades, per desgràcia, no s'acaba de valorar. L'arqueologia ajuda els alumnes a fer les primeres passes en el món de la investigació d'una forma més pràctica. A més, necessiten demostrar una actitud totalment diferent a altres moments de la seva etapa estudiantil i aprofitar al màxim els coneixements d'altres matèries que ja han cursat. A los alumnos les sirve en principio para entrar en el mundo de la investigación. Es un mundo de la investigación, pero muy diferente al que están habituados, que es la búsqueda de bibliografía y el hacer el trabajillo de turno, bueno, más o menos, con un trozo d'aquí, trozo d'allà. Una miqueta ajudar-los a obrir una miqueta la seva ment, ensenyar-los ja altres disciplines i fins i tot també crec que és positiu perquè a vegades l'arqueologia necessita d'altres disciplines, no? Geografia, geologia, matemàtiques... I això, quan tu estàs treballant amb l'arqueologia o amb 16 o 17 anys tens aquesta primera opció, et donen uns coneixements i unes formes de treballar que sobretot valores molt algunes disciplines
que quan estàs estudiant amb 16 anys no acabes d'entendre quina utilitat pot tenir el que estàs fent, però en canvi quan t'hi dediques a l'arqueologia veus que allò que has après en una altra disciplina ho pots aplicar. Conocer la disciplina, conocer el orden, conocer lo que implica el sacrificio en muchas ocasiones, el frío, el calor, todos estos elementos y además poderlo seguir la trayectoria, porque después del trabajo de campo se pasa a lo que es el trabajo de investigación propiamente dicho. La matèria d'arqueologia i la seva part pràctica al Turó de les Maleses fa de l'IES Montserrat Miró un centre educatiu singular. Però tothom destaca que aquesta singularitat és gràcies a la gran tasca realitzada per la professora Mercedes Durant. El seu impuls, el seu treball, la gran tasca docent realitzada ha fet que fins i tot algun dels alumnes hagi acabat sent arqueòleg. Vull dir que tota ella ha estat una figura important en el nostre centre, sobretot, no? I en aquesta feina. Ella va estar la que, bueno, la que ha impulsat amb molts esforços, amb moltes hores de dedicació, d'aquelles que no toquen, d'aquelles que, bueno, hores extres, no? Després de les classes, caps de setmana, activitats, reunions... Ella, gràcies a ella, ella ho ha impulsat allò i, bueno, si tenim les Maleses i si estem aquí treballant a les Maleses és gràcies a ella. Jo tenia 16 anys quan vaig començar amb l'arqueologia. Tenia una etapa de jovent algo conflictiva internament. No tenia molt clar què volia fer, què volia estudiar, i el fet de tenir aquesta assignatura d'arqueologia i per la simple curiositat de saber el que era em vaig apuntar, i mai oblidaré el primer dia que vaig posar el poblat Ibrés de les Maleses, vaig veure tots els murs, vaig veure com s'havia de treballar i només baixar aquell primer dia vaig dir jo vull ser arqueòleg i m'ho vaig proposar i ho he aconseguit. Es una satisfacción, evidentemente es una satisfacción. La primera satisfacción es porque sabes que esto tendrá una continuidad. Aunque llegue un momento en que evidentemente la naturaleza impone su ley y no pueda seguir, pues siempre va a poder tener esa continuidad porque hay personas que se han formado aquí, que han tenido luego esa necesidad de seguir dentro de ese mundo profesional, aunque el pobre es un mundo muy, muy, muy duro, muy duro y muy castigado, pero aún y así pues, sabes que personas con interés de tirarlo adelante van a estar y esa es la mayor satisfacción que te puede producir. Arribem a una escola on en tots els indrets es respira literatura. No pot ser d'una altra manera, ja que aquest és l'eix central del projecte educatiu del Francesc Caldea de Terrassa. Una metodologia educativa que implica tota l'escola i que també té com a objectiu fer partíceps a tota la comunitat educativa. Però abans de desgranar quines activitats literàries es desenvolupen a les classes, coneixem les raons que van propiciar un canvi que ha modificat de forma radical el projecte educatiu. Nosaltres abans fèiem activitats, les típiques que es fan a totes les escoles per treballar la llengua, no? Doncs activitats sistemàtiques de comprensió lectora, lectura, dictats, etc. Llavors, fa 6 cursos, va arribar a les Reyes de l'escola una mestra especialista en literatura infantil i juvenil, i quan va estar davant del seu grup classe, ella es va adonar de les mancances, sobretot en el coneixement de llibres dels nens. Jo vaig arribar aquí ara fa 6 anys ja, i em va tocar una tutoria, un grup que va quedar així com, bueno, la que vingui, no, interina, vull dir, i em va tocar aquell grup i el perquè del projecte, que ara és un projecte però va començar amb una intervenció educativa en un grup, era veure que aquells nanos que ho tenien tot, doncs eren nanos amb una expressió en llengua catalana i castellana, però sobretot catalana, molt, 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 amb moltes mancances, encara hi havia molta gesticulació a tercer de primària, era un grup que el primer que vaig dir, digueu-me com us dieu, allò el primer dia que coneixes els teus nens, com us dieu, alguna cosa que us encanti fer i un llibre preferit. No hi havia. Llavors ell ens va proposar, l'equip directiu, que hi havia en aquell moment, ens va proposar la possibilitat de treballar a partir de fer aquest canvi metodològic. A nosaltres ens va semblar bé perquè ja feia temps que buscàvem altres maneres de treballar i no ens acabàvem de sortir perquè la nostra formació no arribava més i llavors ho vam posar en pràctica. Un dels objectius de desenvolupament d'aquest projecte educatiu és potenciar la literatura a l'escola i que els alumnes tinguin gust per la lectura. Amb aquesta premissa es potencia la lectura com a activitat principal, però alhora es creen noves dinàmiques educatives amb la literatura com a protagonista principal. I llavors, el so d'una trompeta va travessar el bosc.
és la família, però no. Després són amics. El gos no és família del llop, i el llop tindrà gana. Era un gos, però què li passava? Que volia ser un llop. Volia ser un llop. La lectura i com dinamitzar la lectura a l'escola, com formar lectors literaris, era una tasca pendent que no s'havia abordat, que simplement no era ni en contra, era simplement que no s'havia abordat aquest contingut de dir com ens plantegem nosaltres que el pas per la nostra escola creï lectors. I jo vaig pensar que si volia que escrivissin millor i entenguessin i parlessin millor, havíem de començar per algun lloc i la manera va ser llegint. O intentem, sobretot que les activitats siguin molt funcionals i sobretot comunicatives, sobretot intentem potenciar molt tot el tema del gust per llegir, ja heu vist que tot està impregnat de literatura per tot arreu, i el que més ens importa també és aconseguir que la lectura traspassi les parets de l'escola. 6 pastís. Quines són les activitats que es realitzen a les aules del Francesc Caldea? Els mestres ens expliquen com els seus alumnes es converteixen en autèntics protagonistes del seu aprenentatge. L'activitat consisteix en que una setmana abans de que el nen faci l'expliqui el seu conte, s'avisa a la família de que el seu fill serà el protagonista lector la següent setmana. Una vegada aquí, els dijous, per exemple, a P4, el nen s'asseu davant de tota la classe i explica a ell el seu conte. Estava supercontent. Un conte... Ja s'ha fet. Amb el dia que s'ha quedat. Mira! Pels nens és un dia molt important, els dies que ells presenten a la resta un àlbum que a part tenen a casa seva, que per tant comparteixen amb els nens aquí. Per ells és un dia molt important. Nosaltres a primària, una de les activitats que més potenciem als matins, a primera hora, quan arriben els nens, de 9 a 9 i quart, doncs seuen enrotllant en el seu espai que es diu recol·lector, que ells mateixos a principi de curs decoren i posen com volen, i normalment llegim de manera individual o per parelles. El préstec consisteix doncs, en que setmanalment els nens s'enduen una novel·la i un àlbum il·lustrat a casa per llegir diàriament i a la setmana següent, quan el retornen, doncs, creem un debat i un comentari sobre el llibre o els llibres que ells s'han llegit. Llavors ens proposen a la resta de la classe i ens comenten doncs, les seves opinions. Una història molt estranya, però a la vegada molt impactant. Realment és un llibre que et fa pensar. Per tant, no ens podem quedar amb l'ús superficial i amb l'anècdota. És un llibre que té un missatge una mica profund. Hi ha molts llibres que el text és molt senzill, però si vols endinsar-te, costa molt d'entendre. Entre les parets del Francesc Caldea, durant tot el curs escolar, es respira literatura. No solament es realitzen activitats diàries o rutinàries, sinó que totes les matèries queden emmarcades entorn a aquesta temàtica. Una tasca que vol deixar un rastre en els alumnes que passen per les aules d'aquesta escola. L'escola gira entorn del projecte de lectura, llavors treballem la lectura de moltes maneres. Una de les maneres és com a rutina diària fent aquesta lectura als matins, una altra manera és fent projectes de literatura a les àrees de llengua, també impliquem a les famílies en el racó punt de llibres als matins, també fem activitats puntuals als dies de festivitat, com pot ser Carnestoltes, que tota l'escola gira entorn un llibre, o Sant Jordi, que convidem autors, o fem jocs florals i els nens presenten els seus textos. Vull dir que tot el nostre treball gira entorn la literatura. El pas per la nostra escola dels nostres alumnes sigui el record d'un lloc on la lectura hi ha estat molt present i on ells han tingut gust per llegir, on la lectura ha sigut una cosa per compartir, per socialitzar i on no és, no?, de dir, no pretenem que el pas per la nostra escola generi alumnes o ajudi a crear alumnes savis o erudits de la literatura, sinó alumnes que a partir de la literatura han pensat en ells, en el seu món, en altres mons possibles, que han sigut més crítics, que, no?, que la lectura ens ajuda a créixer, a compartir. L'endemà feia molt bé. Els alumnes del Francesc Caldea milloren les seves competències acadèmiques gràcies a situar la literatura com a eix educatiu. Els nens i nenes assoleixen un bagatge literari molt ample, però al mateix temps
traslladen tots aquests aprenentatges a diferents àmbits de l'educació, aconseguint uns bons resultats. Els nens que jo tinc ara mateix es nota moltíssim aquest treball de la lectura. Aquests nens estan a tercer de primària i són capaços de valorar els llibres parlant literàriament, és a dir, utilitzant vocabulari propi, el protagonista, l'antagonista, el final obert. Des de l'escola pensem que a partir de la lectura poden tenir accés a molts altres aprenentatges, que si tu tens una bona competència lectora, després et resultarà molt més fàcil comprendre un text de naturals o de qualsevol altra assignatura. Els nens parlen sobre llibres, parlen sobre autors, sobre il·lustradors, amb una facilitat i amb una fluïdesa que si no ho tinguessin a l'abast i no ho tinguessin i ho visquessin en el dia a dia seria impossible que ho poguessin fer. Això es traslada, vull dir, la lectura, la literatura, es traslada a tots els àmbits de l'educació. La lectura és la base de molts aprenentatges que es realitzen més tard a l'escola, que a partir d'una lectura competent els nens poden entendre millor els significats, poden reflexionar, poden parlar millor, poden escriure millor i, per tant, això els ajuda a la resta. Els resultats que hem tingut, tant a nivell de proves de competències bàsiques com a nivell de proves d'avaluació interna que fem cada any nosaltres, ens han demostrat que aquesta metodologia funciona. Què és més, que pels nostres alumnes, que tenim, que a les aules tenim tanta diversitat, a vora d'un 25% de diversitat significativa, és una metodologia molt adequada, perquè ens permet aproximar-nos molt a la necessitat de cada nen. Els mestres volen que amb aquest projecte surti beneficiada tota la comunitat educativa. Per tant, organitzen tallers que impliquen els pares i mares amb els alumnes de l'escola i els fan partícips de l'educació dels nens i nenes. Al·lucinat. Per nosaltres és molt important que la vivència de lectura formi molt part de la comunitat, no? Per això que els pares vinguin a llegir els matins, que els llibres vagin a casa i tornin, que siguin tipus de llibres que permetin compartir-los, per tant, que la lectura sigui una vivència comunitària, que tota la comunitat hi estigui implicada. Considero que té beneficis pels nens molt importants, inclús per la gent que col·laborem també, no? Perquè ens implica una mica amb l'escola, inclús amb la societat, no? El fet de ser una mica solidaris amb els nens i proporcionar-los una eina que, bueno, que durant la seva vida els anirà molt bé. Nosaltres en aquesta escola tot el tema de potenciació de la cohesió social, de la participació de les famílies, ens importa molt, ens interessa molt i és un dels aspectes que tenim més deficitaris, no? Podríem dir. Llavors vam decidir aquest curs implementar aquesta activitat de manera que les famílies de tota l'escola, no només dels alumnes que surten a llegir, sinó que poden venir a llegir amb els nens, qualsevol pare de l'escola pot venir a llegir, i s'impliquessin més en les activitats ordinàries del centre. A l'escola Francesc Aldea de Terrassa, literatura i educació s'han donat la mà per despertar en els alumnes el gust per la lectura i treure'n profit en tota la seva etapa educativa. Aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.